Fitxatge inesperat del nou govern d'Esquerra Republicana en solitari a la Generalitat. El nou executiu de Pere Aragonès ha fitxat Quim Nin, un dels històrics de l'antiga Convergència al Camp de Tarragona. L'alcalde d'Albinyana i vicepresident de la Diputació de Tarragona ha estat nomenat secretari general de Recerca i Universitats, la conselleria que liderarà Joaquim Nadal. Dues persones, per tant, allunyades de l'òrbita d'Esquerra. El càrrec a Quim Nin no li serà nou del tot perquè recordem que va ser secretari general, en aquell cas de presidència, en el govern de Carles Puigdemont. Entre el 2016 i 2018 va ser, per tant, l'home de confiança del llavors president de la Generalitat. Va fer el salt a la primera línia de l'administració catalana després de la seva etapa com a delegat del govern al Camp de Tarragona entre el 2011 i el 2016, coincidint amb la presidència d'Artur Mas. Que ara el govern de Pere Aragonès li hagi donat confiança és un gest més per guanyar-se complicitats d'altres espais i sensibilitats polítiques en la línia del fitxatge de Carles Campuzano al capdavant de Drets Socials. El moviment implicarà canvis a la Diputació de Tarragona perquè s'haurà de cobrir la vacant de Nin. La vicepresidència de l'ENS l'ocuparà l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, mentre que Agnès Ferrer, alcaldessa de la Bisbal del Penedès, entrarà com a nova diputada. Un altre nom del territori que s'ha confirmat entre les secretaries generals és el de Mercè Salvat, de Riudoms. La fins ara directora general de Protecció Civil assumirà la segona posició del Departament de Salut com a mà dreta del nou conseller Manel Balcells. Abans Salvat també ha ostentat altres alts càrrecs de la Generalitat, com per exemple la Secretaria General d'Acció Exterior.